És fantàstic. Bueno, bon vespre. Gràcies per estar aquí una altra vegada i moltes gràcies, Albert. I més després d'haver xerrat. L'Albert Limó és llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i en Periodisme per la Universitat Autònoma. Va començar com a periodista esportiu a la cadena SER i des del 2013 treballa al diari Ara, on actualment és el cap d'àrea d'investigació. O sigui, un luxe. Col·labora en diversos mitjans i és professor de periodisme a la Universitat Pompeu Fabra i del màster de periodisme esportiu de la Blanquerna Universitat Ramon Llull. També és autor de dues novel·les: La dona que fugia de la boira, finalista del Premi Sant Jordi l'any 2009, i La noia del bar, que va publicar el 2022. Per la seva feina d'investigació al capdavant del diari Ara ha estat reconegut amb diversos guardons. Els premis Panenka, d'una associació de periodistes esportius independent, i l'Àlex Lliteres, un premi andorrà, per la investigació sobre el cas Benalges, i amb dos premis de l'Associació Periodistes d'Investigació, l'API, pels reportatges sobre l'Institut del Teatre i l'Aula del Teatre de Lleida. El llibre que ens presenta avui, l'Albert, es diu Intocables, quan el poder es transforma en abús, editat per l'editorial La Campana, i és el resultat de 6 anys d'investigació sobre assetjament, abusos sexuals i de poder. Us recordem que, com a cada xerrada, la llibreria Canillo ens aporta diversos exemplars del llibre per si després el voleu comprar. Com sempre, ell farà una petita intervenció i després obrirem un torn de debat i de preguntes. Us recordem, com cada vegada, que la xerrada es grava i que d'aquí uns dies quedarà penjada al nostre canal de YouTube. I res més, sense més preàmbuls, l'Albert Limós. Em recolzaré aquí, vale? Moltes gràcies per la invitació. És un plaer estar en aquests àmbits de debat i de fomentar el sentit crític, que crec que és el més necessari de la nostra societat. Que important és, per tant, moltes gràcies per deixar-me venir aquí a explicar-me. Mira, us explicaré. Intocables és això. Qui ha començat a llegir el llibre, o que s'ha llegit, ja sap per on vaig. Jo en tinc 15, 16, com aquestes. Són llibretes de tots els colors. Jo sempre dic que el verd és l'esperança, però en tinc moltes de negres també, que el negre és un color que ens porta a una altra cosa. I són una quinzena, 16, 17 llibretes. Veieu que tenen màcules, que tenen esgarratxades, que estan fetes malbé de tant usar-les. A vegades la lletra és immaculada, es pot llegir molt bé i a vegades són cerbots que no es poden llegir res, perquè estan agafats apressadament. I aquestes 15 llibretes jo crec que és un retrat del nostre país, un retrat de Catalunya i un retrat del canvi que hem viscut com a societat i que estem vivint encara en els darrers anys. Farem a pensar ara, quines de les coses que menys ha canviat a la nostra civilització al llarg dels milers d'anys. El poder que ostenten els homes. Aquí som 5. Doncs els últims anys, i crec que com a societat i com a generació som uns privilegiats, aquesta situació invariable al llarg de milers d'anys s'està posant en dubte, s'està esquerdant. I crec que és un privilegi poder-ho viure i a la vegada poder-hi participar, que és el que hem intentat a través de la nostra feina al diari Ara. Abans ho parlava, crec que es diu Jordi, abans m'ha vingut a veure, i li deia, no t'anticipo el que vull explicar al començament de la xerrada, que Intocables parla d'un tema que tira enrere moltes vegades. Assetjament, abús sexual,
abús de poder. Però a vegades és un tema que ens afecta a tots. Les estadístiques són claríssimes, el 20% de la societat, dels infants, dels menors, han patit algun tipus d'abús. Per tant, ens interpel·la a tots. Però tira enrere perquè ens genera moltes contradiccions a nosaltres mateixos, per com ens relacionem amb el nostre entorn, amb aquelles persones que coneixem. I a la vegada perquè era un tabú, era un dels grans tabús de la nostra societat. Fa 5, 6, 7 anys no existia. I un tema que no existeix, ningú identifica, ningú coneix, ningú sap veure què ha darrere. Per això encara crea, i ara et responc, per això encara crea tanta reticència a aquesta temàtica. Perquè tenim molt poca perspectiva, perquè tenim molt poc camí recorregut, perquè estan havent-hi canvis molt ràpid i que molta gent encara no assumim. Per què? Perquè estem trencant un mur de centenars d'anys. Estem trencant l'estatus quo, estem sacsejant un poder que vivia molt còmode. No? Tenim aquesta visió, aquesta capacitat de fer i desfer com volia. Intocables no només és aquesta reflexió, no només és el parlar de tot això, no només és parlar de periodisme, que se'n parla molt, intentaré no sortir de pla, que no me'n recordava. També té una part de novel·la. Crec que qui llegeixi el llibre veurà que hi ha una part que és de novel·la. Per què? Perquè hi ha un personatge al principi, dic personatge però és una persona meravellosa, de no molt lluny d'aquí, d'un poble a uns 15-20 minuts d'aquí, que a mi em va atrapar com a periodista i com a persona, que és la Margarida, una dona de 71 anys. I quan us trobeu davant de la seva història, els que vulgueu llegir el llibre, descobrireu la magnitud del que representa això que parlarem ara, no? L'abús de poder, l'abús sexual, el patiment, el trauma, el dolor, allò que ens remou per dintre, no? L'estómac. La Margarida, i no fa un spoiler, però crec que es pot servir per després entrar amb més profunditat a debatre. La Margarida, que jo estimo com si fos la meva àvia, que en pau descansi, la meva àvia, les meves àvies, un dia va llegir un article d'un jove periodista que es deia Albert Llimós, que havia fet el diari Ara, que parlava sobre abusos al món de l'esport. Era el meu primer article. Aquell article li va arribar a la Margarida perquè una amiga li va reenviar i tota la vida recordaré els 8 segons del missatge que em va deixar la bústia del rellotge. Hola, soc la Margarida, tinc 71 anys. Jo també feia esport, feia natació i de petita vaig passar un infant. Conèixer l'altre uns dies, que la Margarida va maleir aquest ímpetu d'agafar el telèfon i enviar-me aquest missatge. Crec que tota la vida, aquests 3 o 4 anys que fa que ens coneixem, ha maleït aquest moment d'agafar el telèfon i enviar aquest missatge. La Margarida em va rebre a casa seva amb un fastuós esmorzar i es va obrir amb tota l'ànima, va obrir el seu cor a un desconegut. A un desconegut que es deia Albert Llimós, que va arribar a casa seva acompanyat d'una fotògrafa amb una sensibilitat extrema de cel. I la Margarida, amb aquest periodista, li va explicar el trauma que ella portava 60 anys aquí dins sense haver explicat a ningú. 60 anys. 60 anys d'horror. D'un dolor molt gran, de 6 anys de violacions sistemàtiques del seu entrenador amb aquella pobra noia que era una adolescent. No havia explicat ni a la seva filla, no havia explicat a ningú. I jo li vaig dir, necessito que primer ho expliquis a la teva filla abans que això es converteixi en un article periodístic. Per què us explico aquesta història? Per què us explico això? Si voleu llegir el llibre, us estic anticipant moltes coses. Perquè crec que l'exemple de la Margarida explica molt bé el que ha de ser el periodisme. Jo tinc un punt de romàntic, ingenu segurament. Crec que la nostra professió, la meva professió, viu uns mals moments, no ho amagarem a ningú. Els periodistes són de les pitjors professions, estem mal vistos arreu. Molta part de culpa la tenim nosaltres, per com hem exercit la nostra professió. Però crec que és una professió importantíssima encara, i crec fermament, i
que la Margarida s'obrís d'aquesta manera a un periodista desconegut per explicar la seva història a allò local en una cosa universal, no? D'aquella història seva a una història per a tothom, crec que parla molt de la necessitat d'aquest tipus de periodisme, d'intentar canviar el món. Potser semblen paraules majors, però és que hi crec que hem aconseguit canviar una mica la mirada de la societat. Fa 5 anys no existíeu, però fa 3 o 4 anys segurament era més difícil fins i tot fer aquesta xarra, i avui encara aquí costa, no? Una vintena de persones no hi som ni una vintena, perquè encara costa tot aquest tema. Però crec que mica en mica el tema està apareixent. És un tema que està sobre la taula. Fa 10 anys, què passa amb aquestes històries? La roba bruta es renta a casa, ningú diu res. I el periodisme ha servit per intentar que tot això, obrir les finestres, que tot això, tot aquest aire carregat, tot aquest ambient carregat, surti de portes en fora. Aquestes 15 llibretes, sabeu quantes històries he recollit al llarg dels últims 6 anys? Potser 200. No històries de 200 dones, 200 homes que han vingut a explicar-me el que han viscut. No, 200 agressors. Jo dic en masculí. Perquè una vegada vaig veure una història d'una presumpta agressora que era una monja, em van explicar la història, vaig intentar i no vaig aconseguir arribar al final. No sé mai si aquella història era real o era fruit dels records d'una dona que feia molts anys, molt petita, i per tant no sé fins a quin punt els records també la van trair en aquest sentit. Vosaltres sabeu que són 200 noms? I no estem parlant, la majoria dels casos, de gent desconeguda. Estem parlant de gent que vosaltres probablement els teniu idolatrats, de gent que la veu cada 2 per 3, de gent que potser la veu als mitjans de comunicació, que surt a la tele, a la ràdio, que fa aquest espectacle, que és l'ídol dels 200. I no hem publicat una misèria. Hem publicat 30, 40, 20, no arriba potser al 3 o al 4%. Això ens parla de la magnitud d'aquest programa que encara no volem mirar, que encara girem els ulls una mica. Si aquestes llibretes un dia la tirés amb algú a mitja plaça Catalunya de Barcelona i algú comencés a veure i a llegir, i això sortís, Catalunya explotaria. I us ho dic, amb tota la humilitat del món, perquè molts dels nostres referents hi són. I això parla molt de la nostra societat. Molts dels nostres referents hi són. Molts. Per què? Quan jo vaig començar a abordar aquest tema, jo devia tenir 36 anys, noi jove, classe mitjana, amb uns valors, crec, amb uns valors, deixem-ho així, i vaig entrar a investigar tot això per pura casualitat, perquè la meva directora, l'Ester Vera, estava mirant la televisió, el 324, i va aparèixer la figura d'un pres que era un metge de la gimnàstica americana, de nom Larry Nassar, que va abusar de més de 170 atletes, entre elles la més gran de tota la història, que és la Simone Biles, i moltes altres. La meva directora va fer l'associació d'idees i va dir: tu vens del món de l'esport, tu has fet Barça, estic veient aquest home que està parlant del món de l'esport, Albert més esport, esport més Albert, ja està, investiga això. Què passa a Catalunya? El mateix que passa a Boston, passa a Castelldefels. El mateix que passa a New York, passa a Barcelona. És universal, això, malauradament. I així va ser com un noi de 36 anys, sense formació alguna, que seguia el Barça. Jo em dedicava a donar voltes pel món seguint el Barça. Es va dedicar a investigar abusos sexuals, primer al món de l'esport, per després saltar a les escoles, a la política, al teatre, etc. I clar, què passa quan algú no té una formació? I a més un home. Ho sento, sempre faré moltes referències cap a nosaltres, però és que crec que respon molt al que és la realitat. Que jo de sobte me'n dono compte que començo a parlar
amb noies joves de 15-16 anys, esportistes, i m'expliquen les seves històries. I les seves històries no hi ha violència. No és un cas com la Margarida, una nena violada. A vegades s'ha d'utilitzar el llenguatge l'hem d'utilitzar bé, la paraula és violada. No, estem parlant de situacions més subtils. Aquella mà, aquell tocament, de l'entrador, del guapo, no? Del que exercia el pit inflat, no? Que tothom volia estar al seu voltant. I després de molts mesos d'anar recollint testimonis, jo mateix dic: això es mereix un article? Jo mateix tenia dubtes. Jo, que havia portat durant 5 o 6 mesos aquesta investigació, tenia dubtes de què és un abús. Vaig tardar més de mig any a entendre que l'abús a vegades és molt més subtil. És la conseqüència d'una manipulació, que l'exerceix algun poder. Perquè, clar, quina imatge teníem tots plegats al nostre país fa 7 o 8 anys del que és la violència? Bueno, la dona a les 4 de la matinada que torna, l'agredeix un desconegut. El tema religiós, potser també, el sacerdot, amb el nen petit, ja està, perquè no existia, ja està. I de sobte descobreixo que no, que això és molt subtil, que això té una profunditat molt gran i que és molt complexa. Va ser una noia, una companya del diari, ara ja no està al diari, està aquí, que em va dir: no t'equivoquis, és la percepció subjectiva que té cadascú. El que el jutge digui és una cosa, però el dolor que pot sentir una persona en segons quines situacions és una altra. I això a mi em va fer obrir la ment. I un noi de 36 anys, d'un poble, va entendre la complexitat d'això i a partir d'aquí vam començar a treballar el món de l'esport, l'escola, l'església, la cultura després, etc. Quina derivada hi ha de tot això? I al llibre es parla molt també de l'evolució que hem donat com a societat. Quina derivada hi ha de tot això? La contestació social. És molt fàcil, tothom està en contra d'algú que abusa d'un nen de 9 anys. Perquè aquí estem d'acord que el 99,9% de la societat vull creure que ho veurà malament. Aquest és el primer graó. Segon graó, no només passa amb aquestes dues imatges col·lectives que teníem en el nostre imaginari, l'església dins de l'àmbit religiós, sinó que passa a altres àmbits de la nostra societat, que és el que vam fer ara. Què passa a l'escola? Què passa a l'esport? Entre aquell entrenador i aquell nen, entre aquell entrenador i aquella atleta de 12 anys, o de 15 anys, o de 14, menors. Tothom encara ho veu bé. Ei, això no es fa, ho tenim clar. Però què vam fer nosaltres? Següent pas, tercera etapa. Què passa? I aquí hi ha més controvèrsia, després ho debatrem. Què passa quan no es tracta de menors? Quina diferència hi ha entre una noia de 16 anys o una de 17 i una de 18 o 19? Si hi ha una situació de poder, si hi ha una jerarquia, si hi ha aquest abús de poder. Quina diferència hi ha? A nivell legal tota, és veritat, però a nivell ètic, a nivell del mal que pot causar tot això, hi ha diferència. I aquí ve la contestació social, i per això se'ns ha també atacat molt. Esteu fent de jutges, aquesta frase m'he sentit cada 2 per 3. Jo tinc resposta a això, però no n'he sentit moltes, perquè una noia de 18 anys, un noi de 18 anys, s'ha de poder defensar, és adult i ha de tenir resposta a tot això. No, perquè és molt més pervers. Perquè primer t'agafen això, després això, després t'han agafat la mà, i tu no te n'has donat compte, i t'han aïllat, i t'han posat contra la paret, i t'han arraconat, i de sobte t'han casat el lloc que portava la pell de l'ovella, no? Que és així de pervers. I jo sempre dic, no, jo no soc un jutge, no he estudiat dret, m'he fet un fart de llegir sentències, jo no he estudiat dret, jo explico fets. La meva única resposta davant d'aquesta situació és, jo em dedico a explicar fets, irrefutables, i el patró. Però abans d'entrar al patró, quarta etapa, més complicada encara, més contestació, més pals per l'Albert Llimós. Traiem el component sexual. Anem a parlar només del poder, que al final és la mare dels ous de tot.
és el que ho explica tot. Traiem tot l'àmbit sexual, l'abús de poder, és el que explica tot el que ha passat i tot aquest moviment i tota aquesta sacsejada que ha hagut a la nostra societat. És el mal ús del poder, d'algú que es creu impunitat, que pot fer el que vol amb el subordinat, amb la persona que té per sota. I nosaltres vam començar a publicar articles amb altres mitjans, això no és una feina només del diari Ara, hi ha molts altres mitjans que ho estan fent molt bé, vam començar a publicar situacions d'aquest tipus, a l'àmbit de la universitat, en l'àmbit de l'empresa, en què no hi ha ni un component sexual, perquè ho explica tot. Us he dit el patró. Clar, la majoria d'articles periodístics, per tenir seguretat, i més en un tema tan complicat com aquest, en què es basa? Amb les denúncies, no? La noia que denuncia, el noi que denuncia, el seu entrenador, el que sigui. Però molta gent no s'atreveix a denunciar, és un tema molt complex. Clar, recordo una noia que em va dir és que no tinc els 400 euros, que ma mare és advocada. No tinc 400 miserables euros. Era del món de la cultura, que pobres estan com estan, i va dir, no tinc aquests diners. Per tant, molta gent defuig això. Després, molts temes estan prescrits. Ja no s'hi pot fer res a nivell judicial. Per tant, no hi ha denúncies, no hi ha sentències, no hi ha res. Per tant, jo com a periodista, amb quins elements em puc basar per tenir seguretat de fer un article que no em vinguin amb querelles per honor cada 2 per 3. No tinc expedients, no? A vegades no portem expedients de l'escola, no tens imatges, no tens converses de WhatsApp, no tens gravacions. Sabeu l'única eina que m'ha servit a mi per tenir seguretat, per poder dir ei, tu t'has equivocat, tu ets un agressor, i ho diré amb un titular a 5 columnes? Sabeu quina és l'única que tenim? El patró. Què vol dir patró? Jo m'he trobat amb milers de persones els últims 6 anys, milers de cafès. Alguns molt durs, altres que m'ha acabat rient, perquè la persona està en una altra fase. I quan et trobes amb una cosa així, et t'expliquen el seu trauma, el seu dolor, jo me les crec. Una altra cosa és que el que jo acabo publicant, és aquí on hi ha de fer el filtratge, abans de publicar. Però què em dona seguretat a mi? El patró. Trobar diferents casos del mateix agressor. És l'únic que em garanteix no equivocar-me. Perquè com jo sé que el que m'explica la Maria Lluïsa de fa 30 anys és veritat. Va passar fa 30 anys, no hi ha res. Tinc el seu relat, una conversa de cafè, que la mires als ulls, que probablement hi veus aquell home esferat, que hi veus dolor, que hi veus vergonya, moltes vegades. Però no tens cap element per dir allò és veritat. Llavors, què vaig intentar, quin mètode vam utilitzar, què vam inventar per intentar fer bé la nostra feina i ser impoluts? Patró. Si la Maria Lluïsa m'explica això, i ella va ser l'any 88, anem a buscar aquest home o aquesta persona amb qui estava. I vam començar a buscar tota la gent que està al seu voltant. I de sobte n'hi trobes una al 89, que t'explica el mateix. I es trobes un altre que al 98 t'explica el mateix. Llavors tu dius, quan hi tens unes quantes, 10 persones, 8 persones, s'inventaran el mateix. Oi que no? Oi que és impossible? Doncs és l'única nostra arma que tenim per tirar endavant aquest tipus de reportatges que som molt conscients, que tenen unes conseqüències molt grans. I en som molt conscients. Cada vegada que faig un titular d'un reportatge dels que s'expliquen al llibre, les derivades són molt fortes. Ho sé. Per això he de ser impolut. No em puc equivocar. És que si m'equivoco, envio a la merda la vida d'una persona de manera molt injusta. Per tant, el patró és l'únic que m'ha salvat. Què vol dir això? I dic com el que deia al principi. Que he fet una feina molt injusta, jo he fet molt dolor, he causat molt dolor, jo he fet molt mal. Jo que vull fer bé, jo que vull ajudar a la societat, he fet molt mal a molta gent. Per què? Primer perquè els he dit a porta freda, sense saber si tenia una història moltes vegades, estic investigant això, creus que em pots ajudar, creus que
I potser aquella persona que ho tenia oblidat, que no tenia previst fer aquest pas, de sobte es troba davant la tessitura de i vaig, és el moment, però no està preparada potser aquesta persona per fer aquest pas. I això provoca molt dolor. I jo he causat molt dolor en aquest sentit. I per les falses esperances. Quan jo em faig un cafè amb una persona, probablement jo sé que aquell article mai s'haurà a la llum, perquè no puc arribar a tot arreu. Però l'escoltes, estàs una hora amb ella, i l'estàs creant unes faltes esperances, perquè aquesta persona té ganes que surti l'article endavant, té ganes que el focus se posi sobre la raó, en té moltes ganes. I no per venjança a vegades, sinó per necessitat, per sanació, per reparació. I jo no li dic, el teu article no veurà la llum, perquè no ho sé, però l'he generat unes expectatives, l'he generat unes esperances. Crec que una cosa que ho compensa, que és que crec que el fet d'estar amb algú que t'escolta, que no et jutja, que t'entén, en realitat amb en si és molt reparador. I crec que això compensa una mica aquestes faltes esperances que es creen. I és injust perquè el fet de buscar aquest patró, el fet de que la Dani Mos busqui 15, 20, 25 casos, 60 casos, com el cas de Nages que van buscar, fa que moltes històries es queden a les llibretes i moriran aquí. Moriran aquí. La majoria de les meves històries moriran aquí. I jo marxaré a casa amb la pena aquella de dir li he obert una porta d'esperança a molta gent i la història no es publicarà, i jo ho sé. 150, 180 noms que estan aquí i que sé que no es publicaran. I són gent que probablement es mereix, bum, el seu titular a 5 columnes, perquè em fet molt mal, però no tinc el patró. No tinc les eines suficients, no per protegir l'Albert Llimós, periodista del diari Ara, perquè no volem una querella per difamació, però no. També per protegir-los amb ells i amb elles, a les víctimes. Perquè l'agressor, si té una víctima, anirà per amb ella, la identificarà i anirà. Quan li surten 10 o 12, què farà? Me tapo i me'n vaig. Per això busquem aquest patró. No només per protegir el diari o l'Albert Llimós, sinó per protegir les pròpies víctimes. Torno al llibre, vaig parlant, jo crec, com que estem en un entorn de debat i tot això, vaig parlant i vaig d'aquí cap allà. El llibre no deixa de ser, i a mi m'ha permès... No, mira, tiro enrere. Quines conseqüències té el fet que durant aquests 6 anys que us he dit, un periodista sense formació sigui rebi milers de converses sobre el trauma que pateixen les persones. Que jo vaig explotar. Així com us deia que potser Catalunya explotaria si sortís tot això, el primer que va explotar va ser l'Albert Llimós. 4 d'abril del 2022, Terrassa, para darrere d'un cotxe. Jo sobte em començo a sentir emboirat. A més és una paraula d'emboirament que m'encanta perquè soc de Lleida i per tant tornen els meus arrels. I vaig dir, bueno, estic acostumat a conduir, m'he marejat. Prestejant amb el mòbil, que estem tot el dia amb el mòbil, m'he marejat. El dia següent, el meu cap, emboirat. I així, dia rere dia. Passa una cosa. A més, vaig tenir la fortuna, dic fortuna, per cap d'uns dies, a casa, dinant a les 5 de la tarda, que no deu ser sa, vull dir, part de la culpa és d'això, em vaig ennuegar i em vaig desplomar, vaig caure rodó. Va ser per això, no va tenir res a veure amb el tema del cap, però em va espantar, em va ajudar perquè em va espantar. La moda de les infermeres l'espantar. I va ser un avís, em va dir, ei, Albert, pren-t'ho en sèrio, potser tens alguna cosa, el primer que penses és tens alguna cosa a la cap. L'emboirament va seguir fins al punt que jo anava per l'Eixample, per Barcelona, visc a l'Eixample,
Anava caminant, bé, 9 del matí, deixo els nens al col·le. Això, aquí picarà. Entro al diari, primera passa, i el meu cap, pum, explotava, d'emboirament. Mal de cap, que em durava tot el dia, em durava uns quants dies, i era automàtic. Jo soc balança, soc racional, soc el tio més quadriculat que hi ha en aquesta sala, probablement, bueno, no ho sé, però dels que més. I tots els meus prejudicis, la meva missió del món es va ensorrar. Vaig dir, que complex, que difícil que és això que tenim aquí dalt. És aquí, però és difícil. Se'm va trencar tots els esquemes. Vaig entendre que, per molt que jo creies que quan arribava a casa, jo podia desconnectar, jugar amb els fills, que no encarregava totes les motxilles de les històries, allò suporava, que per aquí hi havia una cosa que suporava. I em va trencar tota la meva manera de ser. Em va destrossar tot la meva visió de mi mateix. I vaig aprendre que tenia un problema de salut mental i m'agrada parlar-ne, perquè crec que és una cosa que s'ha d'exposar, que n'hem de parlar molt més. Vaig començar teràpia, les vacances em van anar molt bé, i tot això era, per una banda, la derivada de totes aquestes experiències, d'aquest trauma, de la Margarida, els que no lleveu la història de Margarida, llegiu-la, és un amor, és una dona de 70 i escaig anys que li tinc una devoció molt gran. I l'altra part, l'agressor. Carregar la motxilla de qui t'amenaça durant mesos, de que aniré per tu, que et demandaré, que menteixes, els seus altaveus. Les dues coses van fer que el meu món petés. Per això el llibre, al final, i tornant al principi que és Intocables, el fil conductor és una persona que es diu Albert Dimós, un periodista que es diu Albert Dimós, que va fer de fil conductor per tot el llibre, per lligar aquestes històries que us deia, des de la Margarida a la història del coordinador del futbol base del Barça, l'Albert Benaiges, a l'Institut del Teatre, a l'Alejandro, que és un actor important a Catalunya i que va viure una situació també molt forta. I és la manera de lligar totes les històries. Algunes de manera novel·lada, altres més periodística, no? Hi ha diferents registres, no? Hi ha també la part més literària, perquè he escrit novel·les i això intento traslladar aquí. Però sobretot, i torno al principi, és un llibre que descriu molt bé l'evolució que estem vivint els últims anys al nostre país, i és molt bèstia. No tenim perspectiva per entendre el que està passant. No tenim perspectiva, però s'està trencant una de les coses més invariables de la nostra civilització, que és el poder ostentat pels poderosos, en aquest cas pels homes sobretot, i ho estem vivint aquest canvi ara. I som partícips i podem participar. I el periodisme ha participat. I no l'Albert Dimós al diari Ara, els seus reportatges, que ha portat un granet de sorra molt petit. Tot el que ha passat als Estats Units, amb el moment del Me Too, del Harry Weinstein, d'aquest productor de cinema nord-americà, tot el cas del Me Too de Larry Nassar, que us deia, del metge de la gimnàstica americana, etc. Per tant, som uns privilegiats de viure aquest canvi. No sempre es diuen canvis, i crec que és un canvi que canviarà molt la nostra societat. Segurament que costarà molt, perquè què ens trobem ara? Quan un moviment, quan algo és preeminent, i ara el feminisme que està volent trencar això és preeminent, què passa? La notícia és de la setmana passada, fa 2 setmanes. Els nostres adolescents, els nostres fills, nets, són la generació que està més en contra de tot això. Per què? Per els inputs que reben, però també perquè sempre rebel·len contra el discurs hegemònic. No? Clar, tu dius, l'educació és la base per canviar tot això, i a vegades veus que els que estan a les escoles són els que ara estan plantejant més dubtes de tot aquest canvi. És aterridor això, és aterridor. Vull creure que d'aquí 5 o 6 anys, quan ja no en tinguin 14 i escolten reggaeton tot el dia,
amb aquestes cançons i aquestes lletres tan sofisticades, aquests missatges que llancen, que quan arribin a la universitat o quan comencin a treballar i tinguin un altre entorn, tornaran a assumir ostres, no, hem de ser tots iguals, no podem ficar la mà on volem i que no hi hagi cap tipus de conseqüència. Costarà, però crec que estem en el camí. Va, parlem de coses més. No sé quanta estona voleu que xerri, jo puc estar molta estona, però jo crec que és preferible que fem un parell de coses, ¿vale? Per incentivar el debat també. Com es fa, com converses amb una víctima i com converses amb una agressor? És una de les coses que més he pensat al llarg dels últims anys. La Carla Vall, no sé si la teniu reconeguda, important penalista del nostre país, un dia dinant a Sant Andreu, òbviament la Carla i jo ens coneixem molt perquè crec que els dos, en el nostre àmbit, hem apostat molt per aquest tipus de posicionament. Em va dir, i tu com mires? Quina mirada tens quan et trobes amb algú que t'explica el seu trauma? Em va deixar descol·locat. Mai m'havia preguntat quina mirada he de fer? Com mires a una persona que t'explicarà probablement la cosa més dolorosa de la seva vida? Com la Margarida, que no ho ha explicat mai a ningú, que durant 60 anys ho havia portat aquí. No li vaig saber respondre. Vaig dir, no ho penso mai, Carla. Necessito temps, no ho sé. Crec que al final la mirada ha de ser empàtica, de respecte i sobretot ni de pena. No pot haver pena ni... no sé la paraula, però... Fa poc, precisament a la presentació d'un llibre de la Carla, una noia que havia denunciat un cas d'una agressió, va sortir un tema i em va dir, crec, la frase que ho defineix millor. Una mirada que escolta. És tan simple com això. L'únic mèrit periodístic de servidor durant els últims 6 anys és escoltar. I crec que ho faria molta gent molt bé. Però crec que la gent que està massa al meu i a la qual jo ho repeteixo i ho diré les vegades que faci falta de causar molt dolor, perquè he obert coses que regiren molt i a vegades m'he equivocat. Un exemple. Vaig fent spoilers, però que no hi ha problema. Al llibre ens veureu i el coneixereu. El dia més feliç de la meva vida periodística, al principi, que és quan publico el primer reportatge sobre els abusos en el món de l'esport, me'l passo 24 hores plorant. Els meus fills, molt petits llavors, preguntant-me, pare, per què plores? La meva dona treballava, estava al clínic, treballant. I jo no els podia donar resposta. Per què? Perquè vaig fallar amb una noia. Perquè vam tenir una conversa durant mesos, la vaig anar a trobar a un gimnàs perdut de Barcelona, em va explicar la seva història, vam estar mesos i vaig lligar la història del seu agressor i al cap de molts mesos em diu, i tinc una altra història. Anava corrent i algú em va explicar la segona història. I la culpa va ser d'això. De no veure'ns, de no trucar-nos. Per WhatsApp vam acabar de parlar una cosa i ella va un moment que va dir, però no vull que s'expliqui. Clar, jo vaig entendre, no vull que s'expliqui al segon cas. I ella referia tot el que havíem parlat durant mesos, a tota la seva història que portava aquí dins. Clar, quan ella rellegeix l'article, que no s'ho referenciava, no s'identificava, no sortia el seu nom. Però ella va... La gent del seu entorn, alguns ho van identificar. Clar, quan ella es troba amb un gran reportatge a l'Ara que es repica a tota Catalunya, a tota Espanya, a tots els mitjans se'n fan ressò. Pobra noia. És culpa meva. A partir de llavors he pres que les línies vermelles s'han de fixar, s'han de delimitar molt clarament i que això, trucada, el WhatsApp, horrible, no. Per això us dic que hem causat molt dolor. Crec que amb una voluntat i amb una finalitat bona, no? Com aquesta mirada que escolta, que em deia, amb una víctima i amb l'agressor.
Com ho fas? Jo a la universitat no m'ho van ensenyar, no hi havia un manual de dir els temes d'abusos o d'assetjament o d'abús de poder, mira, has de fer així, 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 així. Jo dono classes a la universitat. Jo els explico, la meva expertesa, però no hi ha un manual que expliqui com ho has de fer. El primer dia que vaig anar a una presó, sabeu on va ser? S'ha llegit el llibre, no se sap. En un confessionari. Era el cas de mossèn de Vilobrenyà, mossèn Tomàs. Jo venia, us explico amb anècdotes perquè entengueu, però després ho veurem, l'important és el rerefons que hi ha de tot això. Venia de veure un home gran, un home de certa edat, que havia patit abusos per part de mossèn Tomàs, un home que em donava respostes monosil·làbiques, que era el xamaner expressar el seu dolor. No em va explicar, va ser a la portada de casa, em van dir, vés a veure aquest home, després de setmanes passejant pel poble, de veïns que em portaven a veure famílies senceres, converses de llar de foc, i em van dir, sí, mira, busca aquest home, el trobarem en aquesta casa. I vaig buscar un truco, i em baixa un home, i a la porta de casa, 2 del migdia, 3 del migdia, el sol hivernal, mes de desembre, a Vilobí, Llunyà, a Girona, i amb monosíl·labs em va traslladar el seu dolor. Era la seva manera d'expressar allò que portava 30 anys també. Aquí, a més era un home que l'havien marcat, que tenia una càrrega dins del poble. Amb l'adrenalina que trobava aquest, vaig dir, és el moment d'anar a veure el mossèn. Pum, agafo el cotxe, me'n vaig cap a Arbúcies, que em diu en castellà, i em diuen, està a l'església. Vale? Portava un llibre, el quadre gris, de Josep Pla, el vaig intentar llegir 25 vegades, no vaig llegir ni un paràgraf, perquè tota l'estona el meu cap deia, com t'ho faràs? És la primera vegada que em trobo a Jesús. Com m'ho he d'abordar? Mossèn Tomàs, 90 anys! Ah, i si l'agafa una tapa de cor? Quina responsabilitat tindreu? Tot això també va per aquí circulant. Quina pregunta l'has de fer? Com l'has de fer? Què l'has de dir? L'has d'ensenyar tot? No l'has d'ensenyar tot? I si el meu cap anava maquinant, mentre el pla seguia a les meves mans, i vaig estar una hora esperant als bancs, un fred terrible, perquè era desembre, un dia fred, tot fosc, i de sobte veig un home que em traeix més petitó i dius, Dios, se l'ha format de cor. I mirant veig un confessionari. Pues la meva mare em va dir, on està obligada a dir la veritat? On el seu terreny de joc? Vaig pensar, un confessionari. I em vaig confessar després de 25 anys. I després, quan va acabar, li vaig dir, i ara què toca a vostè? És una anècdota. Segurament que no va tenir els efectes messiànics i no va dir la veritat absoluta per estar en aquell lloc. Però la seva actitud i les seves respostes van ser molt diferents. Perquè estava al lloc on teòricament has de confessar els teus pecats, a la que em va donar per 2 setmanes, que m'ho va mentir tot, em va dir que això era un cos del dimoni, que això era perquè ell... En canvi, la primera vegada, alguna cosa la reconeix. Clar, no és el mateix parlar amb mossèn Tomàs, aquest home de 90 anys, que parlar amb Joan Oller, amb Pau de Sansi, director teatral, que parlar amb Albert Benages durant 2 hores en un bar, que era un home que jo coneixia, perquè jo havia fet Barça, jo havia sigut periodista esportiu. Doncs vam estar 2 hores conversant amb Albert Benages, i clar, quan et trobes 2 hores amb una persona que coneixes i saps que tu tindràs el teu titular perquè la història estava lligada, perquè tenies 60 persones que t'explicaven el que feia Albert Benages a l'Escola de Barcelona, tens pena fins i tot. Vaig sentir pena. Vaig sentir pena per una raó. És molt fort. I més quan acaba la conversa, de 2 hores, al bar de la Sang de Barcelona, que era com una meva segona casa, i ell em diu la mala vida es fa les teves mans. I al cap d'uns dies, gent del Barça, gent poderosa, amb bons contactes dins del meu diari, comença a enviar el missatge, Albert, el Benages, estirarà les vies del tren. Carrega't la responsabilitat.
Si passa alguna cosa, ets tu. Si li passa alguna cosa a mossèn Tomàs, ets tu. Si li passa alguna cosa a la de Nages, ets tu. No, és el que volien. No, quan mor Joan Oller, jo estic a Gràcia, escrivint el primer capítol d'aquest llibre. Bueno, documentant-me de la Margarida, perquè la Margarida va créixer a Gràcia. I la Núria Genigo, la meva companya que m'ha ajudat durant tots els anys en la part de la cultura, com a speaker. Jo el primer que vaig dir és, no som zero culpabilitat, nosaltres vam ser impol·luts. Vam explicar fets. Teníem 15 testimonis que ens explicaven el mateix. Ara, després dels reportatges es pot llegir de moltes maneres. Hi va haver gent que no veia. A mi m'han dit, tu has matat a Joan Oller perquè eren xafarderies anònimes. No, hi havia noies que sortien el nom inicial del cognom. Per què no fico el cognom complet? Per protegir-le. Perquè no venissin contra elles, perquè venissin contra mi, si volia alguna cosa. Per protegir-le. I un article al diari La Vanguardia d'un advocat conegut, que és tertulià amb en Jordi Basté, l'any que murió Joan Oller, culpant de les xafarderies anònimes que van causar aquest problema amb Joan Oller. No eren xafarderies anònimes. Jo no vaig dir de predador sexual, jo vaig dir, ha passat això. Un assetjament sexual i va passar això i això. Fets. Què passa? Que el poderós, l'intocable, el que ha viscut de la impunitat tota la seva vida, val més que el testimoni de 15 noies? El que més em refot no és que anessin contra mi, és això, que el valor i la dimensió del testimoni de 12-15 noies que sortien amb nom i inicial del cognom, que se van identificar, que ell va anar per amb elles també enviant-los missatges, no valguessin per a res. Això és el poder. Això són intocables. Que tot i tenir 12-15 testimonis, no valen res. El que val és el del nostre amic. Perquè clar, qui són els seus amics? L'advocat, el cantant, la política, i van ser els que el van defensar. Afortunadament, i amb això acabo, i perdoneu perquè crec que estem canviant. El cas de la Manada, el cas del Dani Alves, avui hem conegut, no? Ahir, el canvi, però fa 8 anys no sé què hagués passat. 8 anys la noia no hagués denunciat. Fa 7 o 8 anys aquesta noia no hagués denunciat. Però ara hi ha uns mecanismes perquè la gent es fa més al cas que la van acollir quan van passar els fets. I la jutge del tribunal li va donar importància al que va passar després d'això. I es va creure el que va passar. I fins i tot les seves contradiccions, perquè hi ha contradiccions. Què passa amb Jennifer Hermoso al principi? Que se'n riu. Que se'n riu. Per què? Perquè necessites identificar moltes coses. Després la culpa és d'ell per no assumir-ho i dir m'he equivocat, no ho havia de fer, i li va sortir la posició de xulo i va voler negar-ho tot. Que si hagués assumit la seva culpa de dir sí, no ho havia de fer més per un càrrec públic, no li hagués acabat passant tot el que ha passat. Però crec que, tot i que avui amb 1 milió d'euros, crec que encara no ha passat, perquè crec que han dit que el Neymar, no, el pare de Neymar no vol donar-li, jo crec que és part del teatrillo, no part de l'escenari, però, com a mínim, això fa 4 o 5 anys no m'ha passat. El cas del Harvey Weinstein als Estats Units havien pagat a moltes de les seves víctimes milions per comprar el seu silenci. I la investigació que fan les dos periodistes del New York Times fan que moltes d'aquestes noies diguin això no té validesa legal i jo vaig sentir un davant i ho dic, ni que hi hagi un paper que no serveix per res, perquè no serveix per res aquests papers. Per tant, crec que en aquest cas, en aquesta matèria, en poc que servim els periodistes, però en aquest camp crec que la feina dels periodistes és bàsic per canviar aquest paradigma. Causant dolor, ho diré les vegades que faci falta. A vegades caien alguns companys i jo potser algunes vegades he pogut caure en un relat que dones massa detalls. Un exemple, i ara sí que acabo, perquè si no soc molt... Jo puc anar parlant de noves. Vaig explicar el cas, que no era una notícia d'investigació, era el cas d'una denúncia d'una periodista contra el seu cap. Quan feia el relat, l'havia tocat a la discoteca, i vaig pensar, com ho interpretarà el lector de l'ara si només dic que l'ha tocat a la discoteca? Perdoneu, molta gent diria, ja està, vinga, ara no es pot ni lligar, tal. I llavors vaig afegir un, entre cometes, que és, i li va ficar la mà per sota la faldilla, que això sortia a la denúncia. Una persona de la Generalitat em va escriure i em va dir
calia aquest detall? Hosti, tu que cuides tot això? I jo li dic, ja ho sé que per tu no et cal i a mi tampoc, però entenc que no tothom està en un mateix moment, no tothom interpretarà. Aquest detall no va per a rendimós, va per lectors, lectores, que potser els diu, bueno, la va tocar a la discoteca, que poden dir, no és per tant, en canvi si li dius, imagineu la complexitat, i amb això acabo, i la reflexió que hi ha al voltant d'aquests temes. Aquest tipus de periodisme no es fa d'un dia per l'altre, aquest tipus de periodisme i el rerefons i el debat i la reflexió que hi ha a Intocables, que repeteixo, es llegeix com una novel·la, és molt profund. Jo he estat setmanes pensant com tracto el nom d'un agressor, on col·loco la seva versió dels fets. Perquè clar, si li dones la veu a l'agressor, un cas d'un condemnat, d'un agressor que està a la presó, estava en tercer grau, havia sortit i una associació juntava víctima amb agressor i creuen que forma part de la teràpia, justícia reparativa, ¿vale? Però clar, jo pensava, estic donant veu a una persona que ha agredit amb un nen petit, era un menor. Hòstia, si l'identifica la família d'aquesta menor, què sentiran? Què sentiran? Vaig estar 2 o 3 setmanes pensant com ho feia. Al final ho vaig utilitzar perquè al final hi havia una víctima que acceptava aquesta manera d'intentar convertir la justícia en reparativa. Ara, i nosaltres juguem amb això, on fiques? Pues al final del relat vam ficar la versió d'ell, sense les justificacions, etc. Per tant, amb això acabo, sí. Crec que és un periodisme molt necessari, crec que Intocables recull aquesta reflexió dels últims anys al nostre país, que gaudireu i patireu molt els que ho llegiu, però crec que ja era hora que el mur s'esquerdés. Era un mur impolut i crec que mica en mica, gràcies a la valentia de moltes dones, de molts homes que decideixen fer un pas, ens trobem que aquest mur comença a tenir esquerdes i sobretot que ja no girem els ulls. Què fem nosaltres abans quan passa una situació d'aquestes? Aixecant de perfil o girant la cara. Quantes vegades ens ha passat? Un comentari desafortunat d'algú, amb una noia que passa, jo, si no t'esportiu al Barça, el fotògraf, el càmera, pum, i arriba la noia maca de 20 anys, que comença, que fa pràctiques, que va perduda, i el comentari groller del càmera o del periodista o qui sigui. I què fem nosaltres? Somriure incòmode, t'apartaves i no dius res. Ja, jo crec que més d'un li diria, què fas? Noia, estàs bé? Això crec que és un avenç. I això parla molt bé de la nostra societat i crec que era necessari. I crec que en això el periodisme ja ha jugat un paper determinant i que els que eren intocables cada vegada ho són. Vale. Si voleu xerrar més, però he quadrat una orella curta. Va, preguntes, dispareu. Maleïda l'hora que vas entrar al despatx de la directora. Maleïda l'hora que vas entrar al despatx de la directora. Per sort per les dones no vas fugir. Jo em considero un privilegiat i ho tornaria a fer les vegades que fes falta. Ha sigut dur, ha sigut dur i no només el que supura el dolor de les víctimes dels agressors, l'autoexigència també de jo al final me justifico amb temes grans. Jo no soc com la Núria Oriols que va venir aquí, no? Ella té el seu dia a dia de política i de tant en tant treu el seu tema gran. Jo teòricament només estic pels temes grans i saber que no tens cap tema o que l'últim que vas publicar va ser fa 6 mesos, a mi jo he arribat a sortir a les 6:30 del diari o a les 6 del diari, així, sense que ningú em vegi, perquè em sento malament perquè els meus companys marxen a 8:45, a les 9 i jo he entrat a les 9 del matí, he entrat abans. Però aquesta càrrega que no tens el dia a dia, que no tens la roda, a mi m'ha afectat i és un problema meu, perquè no hauria de ser així, és un problema meu. Però a la vegada crec que, ostres, que de fer cròniques del Barça i com fa les cobertures Rakitic a Messi i tot això, a parlar d'aquests temes, doncs soc un privilegiat, sí. I ho tornaria a fer i li he robat hores als meus fills, són els grans perjudicats de segurament tot el que ha passat, però crec que
que canvien petites coses amb nosaltres, les advocades que s'han ficat, els moviments, els activistes, les entitats, vull dir que mica en mica és un tema, i és un tema que afecta l'abús sexual infantil, està xifrat en un 20%, i les agressions a les dones són inconmensurables. Per tant, és un tema que necessitàvem treure a la llum pública. Jo només volia preguntar que quan tu parles amb l'acusador, ells no t'ho deuen reconèixer de seguida. Tu has de dir les proves que tens perquè ells no t'ho reconeguin i t'ho reconeixen o no t'ho reconeixen. Crec que de manera clara, només una vegada una persona m'ha dit en una altra època, em vaig equivocar. Després alguns que diuen, bueno, alguna cosa sí, però la major la neguen, i majoritàriament... I llavors quan les colles i els dius les proves que en tens, llavors... És la seversió, llavors jo ficaré la seversió, nega els fets. Aquesta paraula, aquesta frase, nega els fets, però sí, jo soc dels partidaris de que se'ls ha de donar... Hi ha un debat dins del món del feminisme de si s'ha de parlar amb els agressors. Hi ha debat, hi ha gent que diu no se'ls ha de donar la veu. Jo crec que en aquest cas, per exemple, jo no faria una entrevista de Carles, ho dic a lliure. Crec que no, que aquella entrevista no tocava, o jo no l'he fet, perdona, jo no l'he fet. Si un periodista vol fer, està en el seu dret i ho pot fer. Però amb els agressors s'ha de parlar perquè et pot donar un fil, perquè se'ls pot escapar una cosa, perquè de sobte potser reconeixen els fets. Vull dir, per tant, la conversa és després que has de fer tu, el que et deia, on la col·loques? Aquí, al 8è paràgraf, en quina dimensió ho poses, no? O quina credibilitat li dones al seu relat. Però clar, quan jo tinc 60 testimonis i una versió que pesa, cabrà, no? Per això no em poso mai presumpte. Jo els meus articles, si són d'investigació, si he fet la feina de 4, 5 mesos, 2 anys, 4 anys, jo tinc casos de fa 4 anys i no els he publicat encara. He anat acompanyant a les persones, que se'n valenteixin, les he acompanyat a advocats, i arribarà un moment. Perquè crec que com a periodista, si em limités a publicar i vinga, titular i ja està, no estaria fent bé la meva feina, perquè remous un tema tan dur que no em puc limitar a fer el titular. Hi ha moltes persones, no totes no ho puc fer, és impossible, però n'hi ha unes quantes que intentes acompanyar-les, ajudar-les, i això podria arribar l'article. I si no arriba, mira, un dia li diré a l'Estapera, mira, t'he robat 8 hores, no? Però molt pocs ho reconeixen, sí, clar. Bueno, jo volia agrair-te tot el que has dit ara, que així uneixo a l'entrevista que te va fer l'Àlex Gutiérrez, i a més indicaves noms molt clars, que Amor fa poc, el Benages i el Artimano o alguna cosa, Armentano. Bé, jo, a part d'això, volia anar, no sé, generalitzar una mica, en el sentit de que veig en el món, sobretot de la cultura, diguem, teatre, etc., que és d'on ha hagut molts casos, si se produeix una certa omertà entre els companys de feina, actors, directors, etc. Perquè també en un altre país proper, França, i fa poc que va sortir un article també a l'Ara, em sembla, que des de fa molts anys tota la gent d'aquella, directors, actors, estan cobrint molts abusos i pitjor. Fins i tot també nomenaven a 2 patums de la cultura, com era Sartre i la seva dona, també patum del feminisme, que era Simone de Beauvoir. Aquests 2 van cobrir a molta gent abusadora. Ara s'estan descobrint casos a França. Encara hi ha por. Estem al mateix nivell aquí d'omertà, per dir-ho d'una manera, entre la gent propers a aquests personatges. Sens dubte n'hi ha hagut molta. Jo a França, el llibre que ho explica molt bé és el consentiment de la Vanessa Springora, que és una història cultural, que ella explica la seva vivència, ella sent adolescent, com un escriptor que la té pica en edat, ella té 14-15 anys, té una relació amb ella, i vaig a la pregunta que planteges, com la gran elit cultural de pensament francesa del maig del 68, que seria la llibertat, que seria el progre, defensen les relacions d'aquest tipus, com si estiguéssim parlant de la Roma antiga, de la Grècia antiga.
I llavors dius, ostres, que curiós, no? En aquells anys l'esquerra progressista i llibertària estava acceptant pràcticament la pedàstia. I això crea unes contradiccions que dius, que complex, el problema és tot de grisos, i llavors que a vegades dius, no entenc res, com aquesta mirada podria ser. Llavors que jo vaig cap aquí, però no és format. I tant que oberta, perquè tots hem ostentat el mateix poder, i per tant, què li diràs a tu amic si tu saps el mateix? És que aquest és el gran problema. Una actriu important, molt jove, 30 escats, molt jove, em va dir un dia, amb ella vam fer uns cafès, perquè tenia moltes històries, i em va dir una frase, em va deixar, diu, dels actors grans, no de la seva edat, més grans que ella, amb els quals he treballat, i havia treballat amb molts. Et podria contar amb els dits d'aquesta mà, és que no m'han magarejat. Està normalitzat. Per tant, si tu fas el mateix que el teu company ja ha sortit del focus, doncs ho cobriràs en la mesura possible. Afortunadament, crec que està canviant avui mateix en un altre sector. He de vigilar què dirà, món de la música. M'he trobat amb una persona, amb un músic. I m'ha fet una reflexió que estava i diu, el nostre sector passa de tot, diu, ara, el que és intolerable és que la gent que continua el sector ho continua fent ara. No volem dir, ell m'està justificant una mica tot el passat, però dient, l'imperdonable és ara perquè ara precisament tothom hem obert els ulls. Està bé, compro aquesta reflexió, és molt pitjor d'ara perquè la societat està canviant, estem dient, ei, que no ho veus, que no pots fer això, mira, les línies del país són aquestes. Però que llavors tampoc es pot dir, i hi ha hagut molts excessos. Si estem millor o pitjor que França, jo no soc sociòleg ni tinc la capacitat per donar resposta a això, però crec que Espanya és un dels països que estan més avançats. Estan més avançats perquè hi ha una feina periodística molt gran i perquè crec que hi ha hagut canvis importants, el cas de la manada de Pamplona va ser molt important per començar a canviar coses, i l'altre jo parlava amb una noia de Berlín, una noia d'Alemanya, que em deia, ostres, a nivell europeu també, els temes que han rebut més és el tema de la manada, que és un cas de violència extrema, però jo crec que a Espanya estem avançats i gràcies a que gent s'ha dedicat professionalment a la feina d'altres mitjans, del país, del periòdic com el cas Maristes, etc. Però hi ha molt camp de córrer, està clar. No només hi ha la conducta individual, sinó la conducta de les institucions, que és el gran problema. A molta gent li fa més mal el silenci institucional, la revictimització institucional, que no pas la conducta o l'agressió del moment. Li fa més mal que la institució ho tapi que no pas la pròpia situació d'algús que es pot donar. I això ho hem de canviar. Poques institucions ho han fet bé en aquest tema, molt poques, per no dir-te cap, perquè tendeixen a rebaixar-ho, a donar-li molt poca importància, a no obrir les finestres del tot. Per què? Per mantenir la pau social, per intentar que... I amb això hi ha un canvi cultural molt gran. Jo sempre dic que per mi un canvi important el veurem quan un club, una entitat, una institució, quan hi ha un cas d'aquest tipus, digui, et foto al carrer. Què fan ara? Pacten una sortida perquè no volen un segon conflicte. Tenen el conflicte reputacional però no volen el conflicte laboral, de que els demandi perquè m'han fotut al carrer sense sentar-se. Quan una institució digui, te'n vas al carrer i si vols ens denuncies, però hi anirem perquè sabem que és veritat, perquè podem investigar, perquè ens creiem tot això. Quan hi ha aquest canvi jo crec que hem avançat com a societat. Però ara la societat, mira, l'Antonio Gómez de Lleida, la Teatre de Lleida surten 60.000 euros. 60.000 euros. Peanalla surt amb la vida arreglada, li faltava un any. No tenia indemnització, no tenia dret a moltes coses i el club el Barça li va arreglar. I va poder arreglar, i ara és una situació més solvent. Jo volia fer un comentari respecte a si estem millor o pitjor. Jo penso que estem igual que la resta del món i posaré un exemple. Has posat l'exemple de la manada. A veure, la manada en Quatre Mataos, que no coneixia, que va estar molt bé, inicialment no va ser una bona
va ser la segona vegada que es va revisar, etc. Però jo estic pensant en el Plácido Domingo, per exemple, que aquest senyor sí que va estar molt rebutjat als Estats Units, que allà el tema sexual dintre de casa i de la intimitat se tolera tot, però quan surt a la llum això no ho toleren. En canvi aquí a Espanya li van fer un homenatge a València, quan se sabia tot ja el que havia fet, i aquest tio s'ha carregat carreres de sopranos, de cantants, i ha abusat d'altres perquè poguessin tirar endavant la seva carrera. Això està provat i demostrat. Sempre hi ha una frase que m'agrada molt dir-la, que és: tothom està contra les violències sexuals en genèric, però quan afecten algú que coneixem, aquí està. És que parlem d'Intocables, que és el teu llibre. Però bueno, aquí també no se l'ha permès. Vull dir que també hi ha llocs que l'han dit per aquí no, potser de manera velada, potser no fent un gran rebombori, però també hi ha hagut llocs que la seva figura, si t'hi fixes també per un tema d'edat i tot, va anar decaient la seva presència pública. Vull dir que al final també, ara clar, d'un dia a l'altre l'altre no va arreglar res. És que és un tema que fins fa res no existia. Per tant és impossible arreglar un dia per l'altre. Tant de bo, però és que és impossible, és impossible. I clar, estem parlant d'una persona que és el mateix exemple, no? Què ens creiem? El poderós, un testimoni, o les 12, 15, 10, és igual, persones que el denuncien, que són no poderoses, no intocables, algunes s'han de cobrir amb l'anonimat o sortint només amb el nom perquè no vagin contra elles. És complicat, és complicat. Al final el abusador es abusador porque tiene socios colaboradores y tiene muchos. ¿Entiendes? Tiene muchos. Solo tienes que ver que la manada que tú has dicho, al final no es en la segunda instancia, tiene que subir al Tribunal Superior de Justicia, donde la víctima tiene que fortalecerse para poder defenderse de algo que le han hecho a ella, y es violencia extrema. Dani Alves, no hemos aprendido demasiado. Dani Alves hoy pondrá 1 millón de euros porque hay un poco de cuento y de teatro, y ha violado a una mujer de 23 años. Pero sí, pero hemos avanzado, pero nos queda mucho. Claro, y es la justicia, sí, porque és justícia de ricos. Però 5 anys abans la noia no hagués denunciat. El cas de Dani Alves és que no hagués denunciat, perquè no hagués hagut aquell policia, aquell responsable que l'hagués acompanyat, perquè el context social no era el mateix. Un exemple, vaig analitzar les sentències de l'Audiència de Girona, de l'Audiència segona, la secció segona, sobre violència sexual durant un temps. Crec que la majoria eren arxivaments. No, crec no. La majoria eren arxivaments o alguns que hi havia un pacte, una conformitat. Sí, no està per la porta. Sentències condemnatòries eren un percentatge irrisori. Per què? Perquè els tribunals, i la títol així, no es creen a la víctima. Què vol dir no creus a la víctima? Un cas flagrant, i que a més estimo molt també aquella família perquè surt a dir. Una noia de 13 anys, amb un monitor de 21, El tribunal va dir que no tira endavant, que no condemnava aquest noi, perquè el relat de la noia canviava. Aquesta noia dels 13 als 16 anys va declarar 5 vegades, en diferents 5 espais, i que el relat canviava volia dir que una vegada havia dit ens asseiem a la platja, ens fem un petó, després ens banyem, després a l'altre va dir ens banyem, després ens asseiem, després ens fem un petó, a l'altre va dir però és que la memòria és així, és que jo soc incapaç de recordar el que vaig fer i dir-ho exactament. Us imagineu amb 3 anys, 5 vegades ho va fer, una noia de 13 anys, adolescència, com parlem abans, aquesta edat rebel, no, que et vol revelar, que no fas cas als pares. Esclar, doncs, bueno, ara, jo crec que nosaltres estem fent una feina d'atracció, no? Som els primers que estem dient societat avança cap aquí, tornaré pla. Després ha de venir i l'últim que vindrà segurament, perquè és el més garantista, perquè sempre és l'últim, és l'estament judicial, no? Que vindrà al final, bueno, potser s'hauran de canviar fins i tot encara més les lleis, però sobretot la mentalitat, no? De les persones que al final han de decidir això. Sempre m'ho han dit, i m'ho ha dit gent de l'audiència, preferim que estigui un violador al carrer que un innocent a la presó. És la frase que moltes vegades et diuen i que en el cas de la violència sexual que no es pot demostrar, que no tens proves perifèriques,
moltes vegades s'acaba determinant a partir d'això. Passa que això és com, perdoneu, és com si deixessis un assassí al carrer, perquè no tens proves, però que està passant, no? S'ha de provar, Si tu poses algú has de provar, perquè si no... Però, esclar, és que cada vegada són més jovenetes les que ho pateixen, o com a mínim les que s'atreveixen a dir-ho. Jo diria la segona, perquè jovenetes abans també... Bueno, sí, ja la tenim a la Bíblia, no? La Susana. És complicat, el tema de la justícia... Jo crec que aquí tota la societat ha d'anar avançant, molta educació, òbviament, tot això passa per incloure, per fer educació sexoafectiva també a les escoles, no? Que la canalla conegui el seu cos, que conegui els límits, no? Que conegui això és teu, no pots tocar, respecte, etc. Perquè a la mínima puguin saltar i puguin explicar-ho. Jo crec que part de la solució passa per això. I després, bueno, jo una por de l'esclar tenia. Jo quan vaig començar a fer això, primer vaig tenir la paranoia, perquè sí que és la paraula, amb l'entrenador del meu fill gran, que devia tenir 6-7 anys, i hi havia un entrenador que sempre l'abraçava, que se l'enduia, i jo vaig començar a hiperventilar, no? De pobre, i no havia passat res. Però després vaig tenir una altra por, que és que els meus fills es converteixin en manada. Jo sé que els meus fills els educaré, crec, amb uns valors, i més amb la història que té el seu pare, però a vegades no saben, no tenen caràcter per dir, ei, però què fas? Es poden deixar en un grup? I ja no dic violar una noia, però aquell dia de nit de festa que aquella pobra noia passa per allà i l'amic més xuleta, no sé què tal, i potser el meu fill no serà capaç de dir, potser també dirà, Si fas passar un malgrat. O pot anar més. I després em va venir això, no? Però jo crec que avancem perquè com a mínim fa 10 anys un pare quan deixa els seus fills al futbol tot això no existia. Que el seu fill pugui ser un potencial manada, tampoc. I jo crec que ara com a mínim algo tenim, no molt. Però alguna cosa com a mínim la tenim aquí inculcada, no? Perquè com a mínim en som conscients, no? De mirar quin producte el té, hòstia, què passa amb aquest nen? Hòstia, no, amb aquest no, l'entrenador no et porta, cada divendres al McDonald's i després torna a les 11 de la nit. Els companyo jo. Si vols, sí. A mi tota l'estona m'està donant voltes, no sé si ho sabré explicar, si em sabré explicar. És tot poder, quan es veu amenaçat, té una reacció, i molt sovint brutal, això ho veiem sobretot en política, en poders econòmics. Has notat tu reacció d'aquest poder que per gènere es creu amb la propietat del cos que desitja, sigui de l'edat que sigui, del sexe que sigui? En aquest sentit que diu ella, no hi hauria una relació entre el poder econòmic i el poder sobre les persones. Sí, estem admetent que hi ha una gran desigualtat i els poders econòmics que ensorren fins i tot països, fins i tot monedes. Clar, aquest és el model que després es trasllada a la societat. Si jo soc poderós, no pot passar res. Haig de dominar, no? Està clar que el component econòmic hi és, però no sempre és necessari. Al final és el poder. Com ostentes tu el poder? El poder l'ostenten. Albert Llemós, professor de la universitat, quan parlo als meus alumnes de 17 i 18 anys, estic en una posició de poder. I no tinc més diners, no puc comprar una mansió, però estàs en una posició de poder. El poder té moltes cares, molts prismes. Jo sempre els dic als alumnes, dic que qui té la paella per mànec, qui ha de posar els límits sóc jo. No? El poder pot ser l'efecte tarima, que es diu, no? Aquesta posició, no? De que t'admiren, no? Perquè ets tu el referent, perquè no sé què. El poder és l'atleta de 27 anys que és guapo i que totes les noies de 15 volen que sigui el seu entrenador. El poder és els diners, òbviament, casos que no puc publicar. No compren directament a les víctimes, però tinc un amic que fa això. Jo tinc un tema que no he publicat, he de vigilar, que és un entramat de favors. Un conseguidor i gent. A tots els àmbits. Ara, tinc un cas, dos,
3, 4, 6 d'un i no l'he pogut publicar encara. Què vol dir que un periodista no pot publicar en 6 casos? Pues que la persona és molt poderosa i que les hem de protegir i que no estan tots en el mateix moment. Clar, amb l'Institut del Teatre ens va passar. La setmana abans de publicar jo vaig haver de tornar a parlar amb totes les persones per dir, ho farem, el diari m'exigeix, en aquell moment sortir amb noms inicials de cadascuna de les víctimes, no, perquè sí, dona més credibilitat, jo ara no ho faria així. Però és veritat que em va protegir molt de cara que certs advocats no diguin tots són anònims, no, sortien amb noms i cognoms, inicial del cognom. Quan jo vaig començar a dir a les noies sortireu amb noms inicial del cognom, moltes es van tirar enrere. L'article va estar així, de caure. I les que van resistir van ser molt valentes. Perquè gràcies a que unes quantes van resistir, després algunes altres es van mantenir i van poder tirar endavant l'article. Però va estar així, d'una feina d'un any i mig, d'anar-se'n a Norris. És fotut. Però sí, el capital, el diner i la societat, no? Aquest tipus de societat en la que vivim, no? Els valors són aquests. Quin any s'ha posat fotut? Ja heu vist que soc molt... Pujo, però és que així no, se m'ha dormit i que si no, pujo una mica... Escolta, què en penses? Que ens estan portant cap a una guerra? Perquè avui ha sortit la notícia que la von Leyen vol emetre deute públic europeu per comprar armament. Això és el que passa i amb la crisi. I totes aquestes notícies sembla que ens volen acostumar a la situació aquesta. Es parla de tornar a fer família. Què penses? Saps què passa? Que faria de tertulià. I crec que tertulià, si no coneixes la matèria de la qual parles, crec que demostra les teves caràcteres. Per tant, no tinc coneixements suficients i ho reconec. Per això, que et donaria una opinió de persona i per tant, no crec que sigui fonamentada. O sigui, tinc la meva opinió, sí, però crec que no et podria portar res amb contingut, perquè crec que hem de parlar del que coneixem. I en aquest cas puc parlar de l'abús de poder, de l'assetjament i l'abús sexual, perquè ha sigut la meva vida dels últims 6 anys, però més enllà d'això puc parlar del Barça encara, perquè encara he seguit molts anys i d'altres coses, però permet-me que no em mulli perquè no tinc el raonament que hauria de tenir per fer una exposició com cal com això. Ben fet. Preguntes bo, els periodistes a vegades no pregunten. Moltes gràcies. Un plaer, ha estat un plaer. Bueno, moltes gràcies a tots per haver vingut, per haver participat i sobretot a l'Albert per haver vingut també i perquè la intervenció ha sigut, jo l'he trobada molt interessant. Abans d'acabar us volem informar com cada vegada que la propera xerrada de debat de la Rogeta es farà en aquest mateix local el dijous dia 18 d'abril amb el títol Present i futur de la cultura catalana i anirà a càrrec d'en Joan Manuel Tresserras, professor de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i exconseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Us esperem a tots. Moltes gràcies i fins aviat.